Aquests al·lots anaven a Andorra a practicar l'snowboard, però a nit es van veure atrapats a Son Sant Joan. Y lo hemos anulado. Y estamos sacando el de vuelta de Barcelona hasta acá. Y la ida será en barco. Esto compren ara mateix, no tot? Sí. I aquestes monges i un grup de joves anaven de campaments a Madrid. Hasta el domingo nos han dicho, no se sabe, y realmente pues perderemos una cuantía que asciende a 11.500 euros si no logramos volar. Ha estat una nit molt llarga i complicada a l'aeroport de Palma. Centenars de persones esperaven el seu torn davant dels taulells de les companyies. El director del aeropuerto no exija a las compañías poner más personas para atender la cola, porque aquí estaremos seguros hasta las 4 o las 5 de la mañana esperando a poder devolver el billete, porque si no vas aquí pierde el importe del dinero, ¿no? I coes de metres i metres aquí a l'aeroport de Son Sant Joan de passatgers afectats que volen reclamar la seva compensació econòmica. Molts han estat ni més ni manco que 3 hores esperant. I mentre no eren atesos, els afectats han passat la nit jugant a cartes, menjant el que podien, cridant per telèfon o bé fent encreuats. Pues haciendo sudokus, fundamentalmente, o sea, no hay mucho más que hacer aquí. Encima han cerrado la parte de arriba del aeropuerto, tampoco tenemos alguna cafetería para comer. Tot i que es van repartir ampolles d'aigua, a molts la tensió els va deixar molt cansats. Alguns es van quedar a dormir a l'aeroport, altres, en canvi, van ser traslladats a hotels, com és el cas d'aquest grup de 400 alemanys. Era la cara i la creu d'una nit per oblidar.